Anem amb els ODS, estimat Aleix. Avui cap on ens portes per a aquests objectius de desenvolupament sostenible? Doncs mira, avui et porto concretament al Catllà, però realment és una cosa que es pot estendre a tot el territori, i és que parlem de les iniciatives de les escoles verdes, que han celebrat tot just avui fa una estona el seu fòrum anual. Les podem posar dintre l'ODS número 4, dedicat a l'educació de qualitat, i el número 13, d'acció pel clima. Per parlar-ne tenim nosaltres a l'Iris Covacho, assessora de les escoles verdes del Tarragonès i també membre de l'empresa Serlogenc. Molt bona tarda. Hola, bona tarda a tothom. Bé, per a aquelles persones que potser no ho sàpiguin, què és el projecte d'escoles verdes que a més enguany fa 25 anys? Sí, sí, sí. Avui, aquest any estem de celebració i bé, el projecte d'Escoles Verdes és un projecte que té la intenció d'incloure l'educació ambiental, l'educació per la sostenibilitat, dintre de les escoles, bueno, dels centres educatius en general, en horari lectiu, com si diguéssim, no? A vegades l'educació ambiental havia quedat una mica més en l'àmbit del lleure i aquest projecte ja fa 25 anys doncs, que es plantejava que era un repte que havien d'assolir des de l'educació lectiva. Ara sembla que ja hi ha més pessetes que afavoreixen que es treballi més dintre de les aules, que de vegades és un tema doncs, més al dia, però bueno, nosaltres, com si diguéssim, ja fa 25 anys que piquem pedra perquè això passi. Exacte, no? I sobretot poder-ho integrar dintre d'aquest horari lectiu, no? que és important. A les Escoles Verdes, ara estava mirant i participen 173 centres de la demarcació de Tarragona. Déu-n'hi-do, realment, doncs, els passos que s'han fet, no? Sobretot últimament, que sembla que hi ha una mica més de consciència climàtica. Sí, sí, sí. Són bastantes escoles, la veritat. El programa Escoles Verdes el que ofereix són assessorament tècnic pels docents que vulguin treballar la sostenibilitat dintre d'aquests centres. Aquest és el paper nostre de les assessores. I també espais de trobada. Espais de trobada per docents, formacions i espais de trobada per l'alumnat. Com el dia d'avui que hem tingut un fòrum, és aquest espai de trobada per l'alumnat, on són ells els protagonistes i els que poden explicar-se i animar-se, motivar-se entre ells a treballar aquests temes sobre sostenibilitat. Per tant, ha anat bé? Ha sigut un èxit aquest fòrum? Sí, sí, sí. La veritat és que venim bastant contents i ple d'energia. Els alumnes s'han pogut trobar ara en aquest en concret. En fem 5 en total durant aquest mes. Aquest era el Catllà. Hi havia escoles del Tarragonès i en total 13 centres, unes 100 persones, venen un representant dels alumnes i el que fan és això, porten una experiència que consideren d'èxit del seu centre, de temàtiques diferents, se l'expliquen entre ells, fan com un mercat d'experiències i després sempre fem algunes activitats per aprofundir en alguns temes concrets que cada any anem variant i una cloenda on bastim una miqueta tot això. I aquest any doncs, hem tingut la sort que l'Ajuntament del Catllà ens ha obert les portes i ens ha deixat fer-ho en els espais que tenen i hem pogut fer gran part d'aquest fòrum a la Torre d'en Guiu, que bueno, és un espai bastant bonic, fas que hi coneguin, i llavors els alumnes han pogut gaudir també a l'aire lliure, que també s'agraï. Explica'ns alguna d'aquestes experiències que s'han vist al mercat. Quines eren aquestes que portaven les nenes i els nens? Sí. L'hort ha sigut un tema bastant repetit. Hi ha moltes escoles que s'estan posant molt les piles amb el tema de tenir un hort escolar. De fet, coses que m'han cridat l'atenció, hi havia horts escolars que ja estaven treballant amb, per exemple, varietats hortícoles que s'estan perdent, més adaptades a la sequera, no? Per tant, tenim aquesta visió de l'hort adaptat a la sequera. També hi havia alguns centres treballant en temes de protecció dels espais propers, el de l'Agulla del Catllà, per exemple, estaven treballant allí a la resclosa del riu Gaià. Hi havia un centre que estava fent un jardí de papallones a l'escola, hi havia centres que estaven treballant doncs, consells per no malbaratar aigua i una mica tot el tema de la sequera. Hi havia un centre que havia treballat tot el tema dels invertebrats al seu pati per descobrir-los i començar a introduir espècies invasores. Vull dir que temes molt diversos. I de quines franges d'edat estem parlant, més o menys? Això entenc que és primària, però també feu altra mena de formacions a alumnes més grans i també de més petits. Sí, escoles verdes hi ha tant, bueno, des d'escoles bressol i llars d'infant fins a centres d'adults, vull dir que tenim de tot. Però aquestes trobades d'alumnat el que fem és centrar-les en un alumnat concret. A principi de curs van fer trobades per alumnes de secundària i ara estaven centrades en alumnes de primària. Com que són els alumnes els protagonistes i els que ells han de parlar i exposar la seva experiència i prendre punts del que passa, avui teníem alumnes de cicle mitjà, cicle superior, entre 8 i 11 anys.
I també una mica quina és la manera en com us apropeu, feu aquesta pedagogia i eduqueu la sensibilitat per una sèrie que cada vegada és més preocupant. També una mica quina és la metodologia de treball perquè les nenes i els nens retinguin aquests conceptes. Sí. Nosaltres sempre intentem que els alumnes siguin una mica els promotors i que siguin ells els qui moguin l'educació per la sostenibilitat. Jo crec que si ells han de ser ciutadans, bueno, dic jo, però parlo en nom de totes, si ells han de ser ciutadans i ciutadanes que treballin per la sostenibilitat, són ells i elles que s'han de donar compte dels problemes. Per tant, treballem molt la metodologia d'observar el nostre entorn, ens adonem d'un problema, analitzem aquest problema i intentem entendre'l per poder fer propostes d'acció, es fa una acció i es valora com ha anat aquesta acció, tant a nivell de què ha après jo com de si l'acció que hem fet realment ha tingut un impacte en el problema que hem detectat o no. No? Per exemple, detectem que hi ha pèrdua de biodiversitat o que cada vegada es veuen menys papallones, doncs podem veure. És a tot arreu, passa a totes les escoles, només a Catalunya investiguem una mica el problema de la pèrdua de biodiversitat i dient, des de la nostra escola podem fer alguna cosa. Llavors s'intenta que siguin els alumnes els que decideixin, proposin i pensin quines coses podrien fer. Com si més informats estiguin, doncs propostes més xules o més encarades surten. No? I d'aquí, per exemple, sortia el projecte aquest de papallones. I llavors s'han començat a formar quines papallones hi ha propet, quines plantes necessita, com podem fer que al nostre entorn hi hagi més papallones. Un exemple de molts. Exacte, i també és important, no?, la manera en com es dona sortida, no?, en aquests coneixements. He vist també que feu ecopodcast, també és innovador, no?, i és important també una mica, aquí vinculat amb la ràdio, la manera en com feu un resultat final també que sigui accessible a l'altra gent. Clar, nosaltres fem també molt èmfasi en la comunicació. A vegades molts projectes que fan les escoles són molt i molt xulos, però es queden dintre de l'aula, no? I a vegades sap greu que no arribin una mica més enllà. Llavors també fem molt èmfasi en fer xarxa i que les escoles parlin entre elles i que expliquin també cap enfora. El fòrum, per exemple, és un exemple on forcem una mica que les escoles surtin i coneguin altres projectes, però també perquè els expliquin fora. I l'ecopodcast és una d'aquestes accions xarxa. El que fem és que cada escola ha fet un podcast, un capítol de podcast durant aquest curs i els hem anat publicant perquè en les hores que vulguin lectives del seu centre puguin escoltar també d'altres i estar una mica al dia de notícies ambientals i què fan les altres. És un dels eixos, no, vertebradors? Per tant, aquesta xarxa que voleu incentivar, què feu més enllà també d'aquests ecopodcasts per fomentar-la? Doncs mira, a Terres de l'Ebre, per exemple, estem treballant en una acció que també treballem amb ells de l'usos de l'aigua. Com sabeu, estem en sequera. Al Camp de Tarragona fem servir molta aigua de l'Ebre i llavors allí estan posant això en èmfasi a dir, vale, necessitem també aigua al riu Ebre, anem a reivindicar una mica doncs, l'aigua i l'ús que en fem, perquè a vegades no és tant que potser pugui haver diferents accions que puguis fer personals, però bueno, reflexionar sobre la gestió que fem com a societat també és interessant. Per tant, han estat fent unes pancartes que penjaran als diferents centres amb el lema gota a gota l'aigua s'esgota, que han estat treballant i ha sortit dels alumnes, vull dir, tots els alumnes van pensar a lemes, es van votar entre tots, totes les escoles del Baix Ebre i del Montsià, vull dir, moltes escoles. I ha sortit aquest lema triat, cada centre s'ha coordinat per fer la seva pancarta i les penjaran ara abans de marxar a Setmana Santa. Altres accions que hem fet, per posar un exemple, altres vegades hem fet, per exemple, un Padlet on cadascú, l'any passat vam treballar més el tema de la moda i cada centre havia de treballar un taller on poguessin reutilitzar o reparar roba. Llavors va haver escoles que van aprendre a cosir botons i van penjar com cosir un botó, va haver escoles que van aprendre a fer bosses de samarretes i ho van fer, vull dir, una mica, cada any anem fent cosetes diferents. I per anar tancant ja, Iris, una mica, també la teva perspectiva. Al final, doncs, visiteu molts centres, veieu moltes classes de moltes característiques diferents. Hi ha realment s'està permeant una cultura i uns coneixements a l'hora de protegir el territori? Jo crec que sí, cada vegada s'escolta més, quan entres als centres hi ha més cultura general, com si diguéssim, dels temes de la sostenibilitat i de les crisis que ens acosten. També és veritat que
se sent molt i a vegades costa una mica aquest pas cap a l'acció. Però jo penso que la informació, la formació i l'educació és aquesta eina que ens ajuda al final a entendre els problemes i capacitar-nos cap a l'acció per no quedar-nos tancats a casa, no? Pensant que no podem fer quan de petits gestos es fan grans canvis. Importantíssim també a vegades no fer la i explicar doncs què es fa i què es treballa a les escoles i la manera com s'està intentant doncs lluitar amb els objectius de desenvolupament sostenible aquestes problemàtiques de la societat. Moltíssimes gràcies, Iris Covacho, assessora d'Escoles Verdes del Tarragonès, pel teu temps i per molts anys més, no, de les Escoles Verdes. Gràcies.